La lluita contra les desigualtats socials està donant els seus fruits a Barcelona. Aquest és el missatge que ha llançat l'alcalde Xavier Trias al Consell Plenari durant la presentació de l'informe sobre l'estat de la ciutat. Millorem, sí, però no suficient, i per tant hem d'anar endavant. Hem aconseguit aturar el cop més fort de la crisi, és cert, i això és gràcies a que hem incrementat els recursos en polítiques socials un 30%. I això ho fem perquè volem equilibrar les desigualtats socials i promoure autèntiques polítiques d'equitat a la nostra ciutat. Trias ha admès que si bé s'albira una incipient millora en el mercat de treball, la ciutat està immersa en una profunda crisi econòmica i social. És veritat que tenim una fractura social. S'hem equivocat de model, estic disposat a posar-nos-hi tots, i tant com podem posar una partida il·limitada. Suprimirem el que sigui si hi ha necessitats energètiques en aquesta ciutat, perquè la gent no es quedarà sense serveis bàsics. Amb tot, els grups de l'oposició han retret a l'alcalde que no faci prou per reduir les desigualtats als barris. Jo no li he dit en cap moment, cap vegada, ni en aquest plenari, ni enlloc, que la desigualtat i la greu crisi que pateix la ciutat des del punt de vista de la fractura social sigui culpa seva. No ho he dit mai. El que he dit és que vostè no fa res o no fa tot el possible per combatre-la de manera decidida i potent. No posi l'accent en el dret a decidir, sinó en la seva obligació de governar Barcelona en els principals problemes, la crisi, la feina, les polítiques socials. Sí, al llarg de la crisi Barcelona s'ha fet més desigual. Els districtes més rics blinden la seva renda. Els 6 districtes restants perden 7 punts de mitjana. Nosaltres des del 2008 el que estem fent és anar caient per un pou. I el 13 sembla que hem tocat terra. Ens hem aixecat. Sortir de la crisi, vostè mira cap amunt i té el forat del pou encara. Precisament per pal·liar un dels efectes de la crisi, l'accés a l'habitatge, el ple aprovat amb els vots a favor dels grups de Convergència i Unió, el PSC, Iniciativa i Unitat per Barcelona, una declaració institucional que recull la moció de la plataforma d'afectats per la hipoteca per evitar l'existència de pisos en situació de permanent desocupació. El text preveu la possibilitat de sancionar les entitats financeres que mantinguin pisos buits. La declaració ha arribat al ple a través del Consell de Ciutat, un dels òrgans de participació municipals que té potestat per presentar propostes al plenari.